Dones per la Història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Al podcast Dones per la Història, avui volem parlar amb la Dolors Ribot. La Dolors, de ben segur, forma part dels records més primerencs de molts palafollencs i palafollenques que van passar per aquella llar d'infants que llavors se situava a la glorieta del doctor Torner. Mica en mica va anar creixent al costat dels infants del nostre municipi en aquesta llar d'infants. Participa també d'una de les entitats més longeves per el que fa al panorama cultural palafollenc, la Puput, que enguany farà el seu 40è aniversari. I ara mateix també es dedica a viatjar pel món aprenent danses per després poder-les ensenyar en diferents cursets. Ens acompanya avui la Dolors Ribot. Dolors, benvinguda. Hola, bona tarda. Gràcies per ser amb nosaltres. Hem fet un petit resum del que és tota la teva vida, que sé sempre com molts punts claus. Ens situem a l'inici. Formes part dels records més primerencs de molts palafollencs i palafollenques. A la llar d'infants de Palafolls, des de quin any? Ai, ara no ho he mirat, però jo en tenia 17 anys, suposo que el 78-79. Una llar d'infants que no té res a veure amb la llar d'infants que pot tenir ara qualsevol dels altres municipis. Era una llar d'infants, estem parlant doncs, dels anys 80-70, doncs això, amb diverses mancances, però també on hi havia molt contacte, no?, entre docent i alumne. Bueno, la llar d'infants la van fundar amb la Núria Vieta i primer de tot la va anar a casa. Era a casa. Després, en el carrer Maspinell, davant de la perruqueria Lídia. I després en l'Ajuntament. I vàrem anar a parar en el dispensari, al costat del dispensari, després. Una llar d'infants que ara ha desaparegut, el mateix edifici. Ara sí que en tenim una, i n'hi ha de privades, també. Però, clar, jo, al crear aquesta presentació, tenia molt clar que segurament a molts palafollencs i palafollenques, si li preguntéssim quins són els seus primers records, tenen molt a veure amb tu, Dolors. Per exemple, és el meu cas. Sí, a més va ser una època molt feliç. Potser no teníem el millor edifici del món, però estàvem molt bé. I jo, com us veig a vosaltres, els records que teniu són records feliços, i els meus també. Doncs ara en parlarem, però abans deixa'm fer un repàs i consultem a veure què trobem de tu a les xarxes socials. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. Dolors, hem fet una búsqueda a través de les xarxes i del teu nom, i sí que és veritat que no ets molt donada a les xarxes socials, com a mínim no hi ha molta informació, no? No, només me vaig fer de Facebook i d'Instagram per llegir articles que me varen enviar, però no penjo coses habitualment ni sóc addicte. De totes maneres, sí que és veritat que el teu nom ve relacionat a diferents entitats amb les quals col·labores i que sí que podem trobar a les xarxes socials, com per exemple, i ens anem ja a l'actualitat, formes part d'una entitat a Santa Susana, Ballem, que entenc que té molt a veure amb això de les danses d'arreu del món, que sí, té perfil a les xarxes socials. Sí, sí. Si entreu, podeu mirar les activitats, que són molt variades i molt riques, de cursos, i ens trobem els dilluns, els estius a la plaça de Santa Susana, de l'Eglésia, i els hiverns en el sindicat o el centre social. I ara que també en breu començaràs, per exemple, un curs de danses mundials aquí al nostre municipi, a Palafolls, i que t'agrada precisament ensenyar, no t'has plantejat donar el pas a les xarxes socials i, per exemple, aquestes danses que tu ensenyes, fer-ho però a través de les xarxes? Mai no. No és una opció. Mai no hi havia pensat, no. La veritat és que no. Mai no hi he pensat amb aquesta opció. Però també és una manera de transmetre també el coneixement, no? Mira, hem donat una idea. Seguim parlant amb tu, Dolors, perquè tornem cap enrere. Estàs escoltant Dones per la Història. Com dèiem, formaves part de la llar d'infants de Palafolls. Com recordes aquells anys? Ens ho has explicat una miqueta al principi, però entenc que devien ser anys molt feliços, no? Perquè al final treballar amb nens comporta això. Sí, i plens d'il·lusió. I no, intentàvem tenir de tot, eh? Perquè en aquella època teníem fang, teníem pastelina, teníem de tot. I el més important, teníem a l'entorn, com estàvem a l'Ajuntament, no teníem pati propi, però sempre anàvem a el que dèiem l'esplanada, i si no el parc. I
tenies molt de contacte amb la gent, amb la gent del voltant, amb les famílies i, a més, amb el poble. Era... Entenc que era una altra manera de fer, perquè Palafolls tampoc havia crescut tant, no teníem tants habitants com podem tenir ara, per tant era molt més fàcil, doncs, a través de la mítica corda, no? Aquesta imatge que tenim de tots els nens agafats a la corda perquè no es perdin, doncs conèixer més el nostre municipi. Sí. Hi havia poder més seguretat que no pas ara. De fet, podies anar a tot arreu, i estàvem allà a l'esplanada, que no hi havia, només hi havia unes pujadetes i plantes, la sorra, agafàvem les galledes, les pales, els risclons, i anàvem allà, i si no, jugàvem. Era joc. Tu tenies clar que et volies dedicar a la docència, i en aquest cas a ser professora de llar d'infants? Sempre ho havies tingut clar? Home, de petita volia ser perruquera, i després bibliotecària. Però quan vaig ser cou, ja vaig decidir que volia fer llar d'infants. I vaig anar a estudiar a Barcelona, que en aquella època només hi havia l'escola de puricultura nacional, que estava ubicada a Barcelona. Hi havia gent d'arreu de l'estat, perquè només n'hi havia la de Madrid i la de Barcelona. I va ser un any molt bonic d'anar a Barcelona, d'anar en tren, de trobar-te cada dia amb les mateixes persones. I després, amb la Núria Vieta, vàrem decidir de muntar la llar de... Bueno, primer vaig fer-ho l'estiu a casa, que m'ho va demanar la Maria de Campatalina. I els meus primers alumnes apuntats van ser en Jordi Pedemonte i el seu germà, l'Albert. Recordes fins i tot els noms, perquè llavors no hi havia llar d'infants al nostre municipi, no la teníem. Va ser la primera. Sí, i a l'estiu vaig a casa i després li vaig comentar a la Núria Vieta i ens la vàrem plantejar. A continuar, i vàrem anar al local d'en Biel. I arribem al final, anem ràpid perquè si no no ens hi entrarà tot en aquest podcast, però com recordes també el teu últim dia? Entenc que emotiu, no? No sé si el recordes precisament aquell dia que vas dir ja no torno a la llar d'infants, diguéssim, quan vas acabar aquesta etapa. Sí que ho recordo. A més va ser com una transició, perquè els tres últims anys no tenia classe pròpia. Feia de directora, i llavors és molt diferent de ser directora o de ser mestra d'un grup de nens, que és el que m'agrada, com ara. I a més, aquest any acabaré. Ah, doncs mira, escolta, moltes felicitats. Això va ser l'últim dia, però Dolors, com dèiem a la presentació, tu tens moltes altres facetes per la qual se't coneix. Com dèiem, ets molt lligada, de fet, des de l'inici, en una entitat, jo crec que de les més veteranes al nostre municipi, si no la més veterana aquí a Palafolls. Estem parlant de la Puput, una entitat cultural on tu hi ets des del primer moment. Sí, abans només hi havia la Comissió de Reis i la Comissió de la Festa Major, que era només per Reis i per la Festa Major. I amb un grup de gent vàrem veure que faltava un grup cultural per tot l'any. I vàrem néixer. Va néixer la Puput. De fet, som molt coneguts per la castanyada que encara es fa al nostre municipi. Sant Antoni s'ha perdut en aquest cas, o d'altres activitats com la quina per la marató de TV3, entre d'altres, I no t'has plantejat mai sortir d'aquest grup? És a dir, portes 40 anys, els mateixos que té l'entitat, treballant per la cultura, el poble, podríem dir-ho així. Sí, bueno, hi ha hagut... Els i baixos? Sí, els i baixos, anys de més activitat, anys de menys. A més, hem fet... de tot, han sigut els primers de tot, els primers d'anar al Teatre Barcelona, els primers de fer menjar per tothom, que la primera paella la va fer en Múrcia. Una paella multitudinària per la gent de Palafolls, persones, no? I ho vàrem preparar tot nosaltres. Després la Roje, altres coses. Moltes cursos, activitats que hi han quedat per la història d'aquest municipi, igual que també van ser dels pocs que vau poder fer un pregó de Festa Major, un pregó dedicat a la Puput, on també queia en algun aniversari rodó, si no m'equivoco. Sí, em sembla, no sé si era... El 20è, si no m'equivoco, però d'alguna manera sempre relacionats amb el món cultural del nostre municipi. Tant és així que entenc que a partir de la Puput, o no sé si al marge, parlem de la teva última faceta, que és això d'ensenyar danses del món arreu, no? A la gent que vulgui participar dels cursets que organitzes. D'on ve això? A mi sempre m'ha agradat ballar.
i vaig anar a una festa a Granollers i ens va encantar veure ballar danses gregues, que jo no ho havia vist mai. I vàrem pensar que estaria bé de fer-ho a Palafolls. I el març del 89, aquesta data sí que me'n recordo, vàrem organitzar un inici de danses tradicionals. I a partir del 89 que ballo. I com tu has dit, he anat a alguns països, a França, a Grècia i a Turquia. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Dolors, amb tantes inquietuds, jo crec que aquesta darrera pregunta ja d'aquest podcast ens pot portar per molts racons. Sempre preguntem a les nostres convidades quina és la dona que l'inspira. Tu què em diries? Jo crec que m'han inspirat diferents dones, sobretot com era petita i com era jove. Primer, clar, la família és molt important. La mama, la iaia, la tieta, i després les mestres. I a l'entorn, amb el poble vas creixent, amb els veïns, amb el que és el poble, com vas a les festes, te fixes en una persona, en una altra, i sobretot a l'institut. Per tant, els teus referents sempre han estat ben propers. Per mi, sí. D'aquells que podies conversar, no? Que podies intercanviar opinions, que això també és important. I que t'hi veies reflectida, i que t'hi veies com un projecte. I així és la Dolors, també una persona ben propera que sempre que li demanem que pugui conversar amb nosaltres una miqueta, doncs ho fa ben agraïda. Se'ns ha acabat el temps, Dolors. Gràcies per accedir a aquest podcast i així t'hem pogut conèixer una miqueta millor. Gràcies per tot, Dolors. Gràcies a tu. Dones per la història. Un podcast de la xarxa.